Recordem a aquesta hora quina és la pregunta del dia. Creieu que, com diu el PP, els fiscals catalans estan contaminats? Són paraules ahir de Carlos Floriano. David Fernández, bon dia i benvingut. Gràcies. Els fiscals catalans estan contaminats? Jo penso que no, en la resposta binària que planteja la pregunta. Absolutament no. I el que passa que també m'amoïna el llenguatge. El llenguatge de la contaminació, de la teoria de la pesta i els apestats és propi de les lògiques inquisitorials i de persecució i l'embogiment demofòbic i antidemocràtic del Partit Popular i del govern de l'estat espanyol ha arribat a això. Vam començar pel procés sobiranista, pels independentistes, com aquell poema de primer van anar, no? I hem acabat que ja no és el govern, sinó que és la pròpia Fiscalia de Catalunya. Per tant, una lògica d'aquest embogiment sense límits, i al final resultarà que també els delinqüents i els que se salten la llei i això, doncs també és la pròpia Fiscalia, el propi Ministeri Fiscal. Per tant, no, i un discurs molt perillós que s'ha utilitzat molt en dret penal, en unes tradicions del dret penal absolutament nocives per la democràcia i pels drets civils, i el dret penal d'enemic, anem a dir-ho així, o les teories de la contaminació per elevació, que al final no es jutja les persones o els governs o els partits pel que fan, sinó pel que són. I això és absolutament perillós, profundament inquisitorial. Si al final aquesta querella tira endavant, com sembla que el fiscal de l'Estat la vol tirar endavant, avui escoltarà la Junta de Fiscals, que és un òrgan consultiu, que a més feia 10 anys que no es reunia, però sembla que Torres Dulce està decidit a tirar-la endavant. En quina situació posarà la situació política a Catalunya? Una querella per desobediència contra el president Mas, la vicepresidenta i potser algun conseller. En una situació de continuïtat, de continuïtat repressiva, fins i tot, d'utilitzar la justícia com a ariet polític i d'utilitzar o parapetar-se en el Tribunal Constitucional per negar la política. I, per tant, també en la mateixa lògica d'al·lèrgia a la democràcia i a la resolució dialogada i negociada de qualsevol conflicte, sigui polític o sigui social. I hi ha una situació que ja estem vivint, de profunda excepcionalitat antidemocràtica i anormalitat antijurídica. La setmana passada al Parlament de Catalunya ja ens hem autoinculpat tots davant aquesta hipotètica querella per desobediència, però amb aquesta situació absoluta que tenim al davant és un estat que ha desistit i ha dimitit de ser un escenari de resolució democràtica. Per tant, també en la vella lògica arrelada en el moll de l'os de l'estat espanyol, de l'ordeno y mando, de la foguera i de la persecució inquisitorial, però el problema és com ho pensen fer, i el problema és que és més un missatge d'impotència, d'absoluta impotència davant el procés polític que viu el nostre país, que no pas de fortalesa. L'Estat està dèbil, com ahir va dir en unes polèmiques declaracions el cap de l'Estat Major de l'Exèrcit. Han sigut declaracions polèmiques, parlava de metròpoli, de colònies, però deia que l'Estat està dèbil. Jo penso que aquí hi ha dues vessants. La de l'escàndol, que un militar, i en la lògica nostra, profundament antimilitarista, que utilitzi un llenguatge que no exclou l'ús de la violència, per exemple, no ho va excloure, i per tant que són absolutament inacceptables i que també entren en la mateixa lògica. Però l'altre, si fem un salt més enllà, és que en part té raó, perquè l'Estat i el règim del 78 trontolla, fa aigües i no s'aguanta. Només s'aguanta per la gestió dura de les elits extractives que controlen i han colonitzat les estructures de l'estat espanyol. Per tant, podríem fer la doble lectura. La primera és imprescindible. Vull dir que nosaltres que som antimilitaristes, que volem acallar qualsevol arma, són profundament inacceptables. Ara, són comparat amb altres declaracions a les que estem acostumats, el fill de Tejero celebra el 23F, les declaracions del coronel José Menaguado, ara recordo una Pasqua militar, doncs el soroll de sabres també manifesta aquesta impotència i aquesta convicció de que diu una cosa que també té tota la raó. Si vol comparar la síndrome del 98, que tant va afectar a la política regeneracionista espanyola en el seu moment, que a Catalunya han arribat tard i malament, com van arribar tard a altres llocs. Tenen la cultura impositiva, la cultura autoritària, la cultura de glàndula hipertrofiada de gran imperi, i al final resulta que les realitats dels pobles són unes altres i les realitats de les demandes democràtiques i dels pobles són les que són. Per tant, hi ha una part de la lectura
que va fer ahir, acompanyat, per cert, del ministre de Defensa, un ministre de Defensa que està directament vinculat a la indústria militar, al negoci de la indústria de la mort, en això de les portes giratòries, Pedro Morenés, però en tot cas els vímets de la realitat són els que són. El que passa que és una lectura oposada a la nostra. A mi el que més em va escandalitzar i garrativar va ser aquella apel·lació de què espera que no s'hagi d'utilitzar l'article 8 de la Constitució espanyola, que Franco va posar i que deia que l'exèrcit era qui garantia la unitat sagrada d'Espanya. David Fernández, un altre efecte col·lateral que podria tenir aquesta querella és que li faria la campanya a Artur Mas per unes eleccions? Sí, segurament, òbviament, col·lateralment, sens dubte. El que passa que nosaltres, o mediàticament o políticament, hi entraria... No és la primera vegada. Recordem també el cas de Juan José Ibarretxe, que en el seu moment, amb altres circumstàncies, i amb un conflicte molt més dur humanament, que era el conflicte basc, però sí, el que passa que nosaltres d'aquí també sempre estem negant fa molt de temps la major, i l'esquema aquest de tots amb el president, que és un esquema convergent, anem a dir-ho així, doncs nosaltres sempre hem dit que el gran protagonista d'aquest procés i la gran singularitat del procés polític català és la gent, i és l'empenta col·lectiu, i és la força de la ciutadania i sobretot de les classes populars. Qui ha fet d'un èxit fonamental el 9 de novembre és la gent, sense 2,3 milions de persones que van votar sí, els que van votar sí, no, els que van votar no. Això no seria possible, però és obvi que estem ara en un esquema contingent i en un esquema on es barregen dos pantalles. La del procés polític català, que nosaltres estem implicats sense tàctiques partidàries ni estratègies preestablertes, i la de les tàctiques de partit, que en el seu moment ja van fer trontollar. Si recordeu les crisis de les 3 cimeres que va haver-hi al 9N, doncs és perquè es barrejaven aquests dos elements. I què creu que acabarà imposant-se? Perquè, efectivament, el 9N va aglutinar al voltant d'una mateixa taula, partits amb sensibilitats molt diferents i amb crisis, efectivament, diferents. Quin objectiu o quin projecte, quin full de ruta del que pugui explicar el president Mas el dia 25 faria que la CUP es tornés a seure amb partits amb els quals comparteix segurament poques coses, a excepció d'una? L'excepció d'una és correcta, és absolutament correcta la pregunta i només cal donar-te la raó. Però és veritat que hi ha una prèvia. Jo crec que això està aclarit per part de la CUP abans, durant i després. Nosaltres l'únic que vam dir és que en el blindatge i dignificació del 9N, malgrat no ser el referèndum que volíem, malgrat no ser la consulta referendària no vinculat, que després es va degradar, malgrat finalment ser un procés, nosaltres vam dir que no volíem parlar d'estratègies electorals i que si algú parlava en aquella taula d'estratègia electoral, nosaltres ens aixecàvem i marxàvem, perquè el que estàvem fent era defensar el 9N amb ungles i dents. Que el debat de veritat havia de ser, que el debat posterior havia de ser el 10N. Nosaltres sempre hem dit abans que anirem a una llista unitària de les esquerres transformadores alternatives i que volen transformar i qüestionar de dalt a baix un país que no és normal, amb un 25% d'atur, amb un 25% de la societat a les portes de l'exclusió social, amb debats sobre sobirania energètica, sobre model d'obra pública o privada, enmig de la crisi de la corrupció. Per tant, la CUP entén que el procés constituent que estem vivint, perquè així ho vivim, fi de cicle, fi de règim i obertura d'un procés constituent que ens faci avançar cap a la plena independència, la independència no és un debat neutre. A darrere hi ha 1000 debats socials, el de la pobresa, el de l'atur, el del model econòmic, el de l'educació, el de la sanitat pública. Per tant, això també es mereix que en un procés constituent també mereixi les seves forces. Ara, és veritat que l'objectiu, hi ha un espai comú, amb Esquerra molt més àmplia, ja ho hem dit reiteradament les darreres setmanes, que les grans respostes polítiques que li calen a aquest país és independència, recuperar la sobirania política per poder decidir sobre la nostra societat, pobresa zero, començar el llarg i dur combat contra les desigualtats socials i corrupció zero, fer-li la vida impossible a la corrupció. El que passa que ja es barregen moltes coses i jo entenc que anem a unes eleccions, no tinc cap altra... O sigui, entenc que anem a unes eleccions perquè l'alternativa a no respondre políticament al que va significar el 9N, que té fonamentalment validesa política, és avançar, perquè no ens podem ni quedar entretinguts quiets ni anar enrere. Per tant, no contemplo altra hipòtesi que unes eleccions se li poden dir anticipades, se li poden dir plebiscitàries, en tot cas jurídicament són autonòmiques anticipades, nosaltres li diem constituents, per obrir un procés constituent. Vostè espera que el president Mas
anuncia eleccions el dia 25? Home, és obvi que s'hi referirà. No tinc cap mena de dubte que s'hi referirà al cicle electoral i de com traduir jurídicament, o com buscar la via jurídica per traduir l'expressió política que va significar el 9 de novembre. I pel que llegeixo i analitzem col·lectivament a les candidatures d'Unitat Popular, molt em penso que anem cap a una candidatura tipus partit del president i ens trobaríem, segurament a dia d'avui, és una hipòtesi, amb 3 candidatures nítidament independentistes, la que signifiqui l'aposta de les CUP d'un sí a la independència per l'Esquerra Alternativa, la que sigui l'aposta que faci Esquerra Republicana amb un criteri, anem a dir així, socialdemòcrata, i la que faci el partit del president. Vostè no dona credibilitat a la candidatura entre Esquerra i Convergència? No ho veig ara, ateses la crisi d'on venim, que ha generat la degradació de la consulta, motivada en primera instància per l'estat espanyol, però també, si hem fet aquesta, per què no vam fer l'anterior? Si al final, jurídicament, hem estat en el llim jurídic, davant l'excepcionalitat política i jurídica que vivíem, però finalment qui ha desobeït, jo estic convençut, i com a voluntari ho vaig viure al costat dels 40.000 que ho van fer possible, que la gent gran, la gent jove, anava a votar amb consciència de desobeir una decisió d'un tribunal constitucional. Aquest potencial polític impressionant, insòlit i antològic al sud d'Europa s'ha de poder traduir políticament, sobretot amb un esquema de no subordinació al que passi a l'estat espanyol. Passi que passi a l'estat espanyol, a les municipals i a les generals del novembre, que trontollarà el règim del 78, no sabem com, però trontollarà, nosaltres hem d'anar amb la feina feta. I aleshores estem amoïnats com sempre i esperançats com mai, perquè som a les portes d'obrir un procés constituent i de fer-ho com cal i d'estar a l'alçada del nostre poble. Hi ha alguns partits que apel·len justament a aquest possible canvi en les majories al Congrés dels Diputats per encaixar-hi millor una reivindicació des de Catalunya. Entenc que la CUP separa aquests dos canvis? Sí, per suposat. O sigui, sobretot no els subordinem. La cantarella antiga d'esperar que passi alguna cosa a Madrid perquè reverteixi a Catalunya o als països catalans és de subordinació i de jerarquia, és de no considerar-nos subjecte polític, sinó objecte polític en tot cas. I per tant, també és, jo penso, als companys, molts estimats companys que han de descodificar el procés polític català, que ja porta uns quants anys vertebrant-se i que precisament al principi és aquest, som un subjecte polític sobirà i no depenent d'altri per decidir el nostre futur. L'esperança, l'expectativa, que siguin processos complementaris, coordinables i compatibles. Però el que ens ofereixen a dia d'ara és que guanyin o que hi hagi un canvi a l'estat espanyol i que hi hagi una reforma constitucional, finalment. I això ja ho sabíem, això és l'Estatut del 2006, que va ser finalment revotat el 2010. Per tant, és no entendre que les lluites en clau d'autodeterminació democràtica i de recuperació de la sobirania popular i econòmica, necessita el militar no passant per la metròpoli. Jo no soc molt partidari d'aquest llenguatge, però en tot cas, si parlem de metròpoli, per mi la metròpoli no són els pobles de l'Estat, és l'Estat en si mateix, és el nucli dur de l'Estat i aquelles elits extractives que l'han colonitzat, que afecten negativament tant a la societat catalana com a la resta de pobles de l'Estat. Però el principi és el d'autodeterminació i, a més, em sembla ucrònic i utòpic pensar que l'hegemonia política de l'Estat espanyol es pot canviar en un any. David Fernández, vostè va estar convidat a l'acte de proclamació de Pablo Iglesias, si no m'equivoco? Sí, correcte. Vostè va dir, i ara ha dit els estimats amics de Podemos, no hi ha una candidatura conjunta si Podem no subscriu clarament el dret a l'autodeterminació i segurament en termes de declaració unilateral d'independència, i l'altre dia Pablo Iglesias, en declaracions a la ràdio, va dir que entenc que Catalunya no té competències per fer una declaració unilateral. Vol dir que la col·laboració amb Podemos, David Fernández, està absolutament descartada? No, jo crec que amb Podemos tenim uns marcs absolutament compartibles i compatibles des de fa molts anys. La CUP té una història molt llarga assentada al municipalisme i als moviments socials de base, i en termes socioeconòmics i en termes de lluita contra la corrupció i per la decència comuna de la política i la gestió pública tenim molt camí per recórrer.
ara bé, com la resta de pobles del sud d'Europa, i òbviament perquè compartim encara avui un estat. Jo vaig ser convidat a la proclamació de Podemos a Madrid el dilluns passat, el tancament del procés que han elaborat. El que passa que nosaltres no tenim, ho dic parlant de nosaltres, no tenim aquest deix personalista. Se'm va convidar a mi personalment, es van dir que jo no podia anar, entre altres coses, per un esgotament acumulat entre la Diada i el 9N, que han sigut més de 160 actes en 60 dies, i anava el David Vidal de Reus, un regidor exemplar, implicat en les lluites contra la corrupció d'Innova, i no se'ns va respondre. Aleshores, nosaltres sí que hi anàvem, però era una invitació ad hominem, no passa res, nosaltres ho entenem, però sobre la CUP decidim nosaltres, en aquest cas. I jo no hagués tingut tampoc cap problema en anar-hi. De fet, els desitgem el millor, però han de saber descodificar que els principis de la lluita per la plena autodeterminació passen perquè el futur d'aquest país el decideixi la seva gent, i no perquè altres facin una reforma que ens permeti, si no, neguem el principi de sobirania política i de ser subjecte polític. I jo penso que en la resta de coses ens trobarem amb moltíssimes coses, no? La denúncia de la corrupció, avui hi ha una concentració davant de la delegació del govern contra la llei Mordassa, convocada per una iniciativa que és desobediència 2014. Però en una llista política? En una llista política, en el plantejament de la CUP, és entendre que no... O sigui, Podemos parlar d'oligarquia, de casta, poble, oligarquia, democràcia i de demos. Però no només hi ha un demos, hi ha demoi, en plural, hi ha diferents sobiranies. Aleshores, ho entenen que són dos processos constituents propis i que es poden coordinar, però el que no es pot fer, jo he sentit expressions que diuen que el dret a decidir és de tots els espanyols. Jo això no ho puc compartir, això és el que diu el PP. No només, aleshores, com es descodifica. Jo també entenc les lògiques mercadotècniques i de cop d'enquesta electoral. Podemos, amb la inestimable ajuda de les black cars de Rato, de Púnica, de Granados, és així, vull dir, cada vegada pugen, però si introdueixes la qüestió per variar en la cultura política hegemònica espanyola, la qüestió dels drets a decidir o la qüestió catalana, això fa així. Aleshores, jo celebro i continuo celebrant que el punt 2 del manifest fundacional de Podemos digui expressament que és respecte al dret a decidir dels pobles amb totes les conseqüències. No comparteixo les declaracions d'ahir dient que la DUI no és legal. Això també és el que diuen els portaveus del govern i, per tant, pronostico un bon debat, i espero que sigui un bon debat, entre les esquerres d'àmbit estatal i les esquerres sobiranistes, no només catalanes, també basques i gallegues. I jo insisteixo, dificultats n'hi haurà, contradiccions també, projectes polítics diferents també, a mi això no em preocupa. La vida està feta de contradiccions. El que espero és que sapiguem sumar per multiplicar i entendre que per nosaltres la tempesta perfecta és més democràcia aquí i més democràcia allà. Nosaltres esperem el millor per la resta de pobles de l'Estat, com esperem el millor pel poble grec, que és qui pateix més la crisi de la tirania, del deute i de l'austeritat. El divendres, David Fernández té una cita difícil, que és començar la seva tasca com a president d'aquesta comissió d'investigació sobre el frau i l'evasió fiscals i les pràctiques de corrupció política. Comentava que hi ha més de 452 compareixences demanades. Com serà la votació d'aquestes compareixences? Gràcies a la inestimable ajuda dels gestors parlamentaris i de la seva eficàcia, el guió de votació ja està fet, està agrupat per facilitar aquesta votació. Una votació llarga, òbviament, són 452 peticions de compareixença i 152 peticions de compareixença d'experts. Alguns es creuen d'aquests noms. Per tant, una tasca ingent, on ens hem posat de cos i ànima en la CUP, en la seva responsabilitat en aquesta comissió d'investigació, amb moltíssima responsabilitat, i a intentar de vertebrar un pla de treball que respongui. Jo penso que a l'anhel social que aquesta comissió d'investigació sigui àgil, útil i pràctica, i també amb una proposta que ahir mateix vam plantejar als grups de posar fil a l'agulla immediatament, que feina feta no fa destorb, i plantejar a partir de dilluns que ve fins al dia 23 de desembre fins a 6 sessions de treball, on ja podem començar amb aquelles compareixences segurament d'un perfil més tècnic i teòric que ens puguin explicar i fer entendre què és el frau fiscal, què és l'evasió fiscal, de quina corrupció política estem parlant, i a vegades en les
comissions d'investigació l'experiència que hem tingut com a CUP és que els experts compareixen al final. I aquesta vegada intentem que compareguin al principi perquè donen molt més elements d'anàlisi, d'investigació i de constatació de quin és el problema que afrontem, que és greu i que és una de les 3 crisis que afronta aquest país, que és la metàstasi de la corrupció. 160 casos de corrupció municipalista als països catalans, Palau, Mercuri, la confessió de l'expresident Pujol, que és obvi que és la que està, és el detonant d'aquesta comissió d'investigació, i amb molta expectativa i uns taquígrafs i anar fins al final, però la part que em pertoca a mi ja hi ha comunicada a la resta de grups amb dedicació gairebé exclusiva. Ja portem gairebé 10 dies treballant després del 9-N. Amb això. Amb això, amb la complicitat de moltíssimes també entitats socials, acusacions populars, i intentant dignificar el paper de la comissió. Què passa si hi ha eleccions? Que molts espectadors ens ensenyaren aquesta pregunta. Si s'anticipen les eleccions, què passa amb aquesta comissió? Doncs decau absolutament. Això és una cosa que potser el Parlament hauria de revisar, però tot, no només les comissions d'investigació, els projectes de llei, les comissions d'estudi, tot decau i s'ha de tornar a constituir a la propera legislatura. Per tant, aquesta comissió quedaria tècnicament dissolta i dependria també d'un acord polític. També és veritat que normalment hi ha uns acords, si s'ha mantingut es torna a recuperar a la legislatura següent, però s'hauria de tornar a començar. I si hi ha un acord polític, la feina que hem pogut avançar, per exemple, el pla de treball, quins compareixents, finalment, totes les comissions sempre tenen molts compareixents i després es condensen, aquests compareixents. L'important és que en aquesta condensació no perdem bou i esquetlles ni es perdin testimonis per nosaltres claus que sí que haurien de comparèixer. Anem a aquests testimonis claus, perquè vostè la setmana passada al programa .cat ja va dir que si veia que algunes compareixences hi havia acords de sota mà per matar-les, vostè dimitiria. Em ve al cap, per exemple, una que depèn, perquè l'ha demanat tothom, menys Convergència i el PSC, que és la de Marta Ferrusola i un dels fills de Jordi Pujol. Li sembla, per exemple, imprescindible que Marta Ferrusola... Sí? Em sembla imprescindible. El que passa que ara haig de jugar amb una mena de dualitat, perquè soc portaveu parlamentari de la CUP i soc president d'una comissió. Si fos portaveu parlamentari de la CUP diria que sí, però això se li ha de demanar a la Isabel Vallet, que és qui portarà les tasques, i fent de ventríloc de la Isabel diria sí, òbviament, perquè ens consta a nosaltres que Marta Ferrusola ha vingut a jugar el paper de Lady Macbeth Ferrusola, anem a dir-ho així. I els fills també, òbviament, nosaltres sempre hem dit, la Isabel diria, en aquest cas, que tenim tota la sospita i fins i tot els indicis i algunes proves que hi ha hagut, en el nom del pare, hi ha hagut dinàmiques de saqueig en aquest país. Per tant, sí, és obvi, més encara quan la comissió que entrem, que efectivament és frau, evasió fiscal i pràctiques de corrupció política, nosaltres diem, anem a parlar del bosc, perquè el problema Pujol no és un cas aïllat. El frau fiscal en aquest país són 16.000 milions d'euros anuals. Pujol en tenia 4, a Andorra. Si fem el tant per cent, avui diuen que no, que el frau fiscal són casos aïllats, doncs fruit d'aquest cas aïllat, aquest dilluns coneixíem que 2.899 persones han anat corrents a Hisenda a dir tinc comptes a l'estranger per valor de 1.100 milions d'euros. Tot això com un efecte de dir ai, que ara m'enxamparen a mi. No són treballadors precaris, són membres de les oligarquies i de les elites que s'ha dit. Però sí, la resposta és sí. El cas Pujol, en aquest cas, és central. Jordi Pujol ha de tornar a comparèixer, atesa la compareixença i la resposta nefasta que va fer a la CAI, Marta Ferrusola també, i bona part de la nissaga també, fonamentalment, els fills que estan implicats. Per tant, per agafar el cas de Marta Ferrusola, que és el que sabem que depèn sobretot de què faci el PSC, és d'aquestes compareixences que si no tirés endavant provocaria que vostè deixés la presidència? Nosaltres ho valorarem en el seu moment, a les 2 de divendres serà el moment de valorar-ho, però ho hem dit no des d'una lògica de xantatge, sinó de dir o estem a l'alçada del que reclama la societat o nosaltres per dignitat, si hi ha un dret de vet, esperem que no. Jo estic tenint aquests dies en la lògica de la presidència converses amb la resta de grups i jo penso que no passarà. La condensació de passar de 452 a 100 compareixents, això també va passar amb la Comissió de Caixes. Què vam perdre a la Comissió de Caixes? Doncs persones per nosaltres importants de la reestructuració bancària catalana, com que no podíem entendre que no compareixés Isidre Fainé o que no compareixés el senyor Oliu del Banc de Sabadell, perquè són peces
peces claus en la reestructuració de les caixes. Doncs ho va votar una majoria parlamentària, no? I per tant nosaltres no podem presidir per dignitat, ho farem, però em sembla que no és cap notícia ni cap novetat que la CUP digui si aquí no hi ha llums i taquígrafs, nosaltres no serem els que legitimem aquesta comissió. I qui vingui darrere, perquè això sí que seria una crisi institucional, perquè s'ha de dissoldre la comissió, perquè és unipersonal, i tornar-la a convocar, doncs que assumeixi els vets possibles. Jo estic convençut, o ho desitjo, perquè hem d'estar a l'alçada de la societat i del reclam ètic i polític de la societat, que això no passarà, perquè, òbviament, tots som molt conscients que el cas Pujol ha significat un terrabastall polític de primera magnitud que ha certificat el final de cicle de l'autonomisme a Catalunya. Senyor David Fernández, ara vostè deia, no entenc que hi hagi coses pels quals la CUP sigui notícia perquè ho ha dit tot amb llums i taquígrafs, però tot i així passa. Sé que sobre aquestes imatges que ara veurà vostè n'ha parlat, no sé si ha tingut ocasió de tornar-les a veure. Però sí que li voldria preguntar, el fet que aquestes imatges siguin notícia, i que vostè segurament, jo no sé si se'n sorprèn, se'n fastigueja, és a dir, què no li agrada d'aquesta vella política que a vegades diu la CUP, que imatges com aquesta provoquin, doncs això, crítiques, elogis, sorpresa... Mira, dic que Montaigne deia que tot acte públic ens descobreix. Per tant, tot acte públic és susceptible de ser criticat o alabat. Jo crec molt més de la crítica que de la fal·lac, sempre. Les CUP també ho han fet així. M'ha sorprès la dimensió que ha pres, perquè per mi, en aquest país, si ha d'haver-hi 2,3 milions de vots el 9 de novembre, calculo que pel cap baix va haver-hi 10,8 milions d'abraçades. Perquè jo em vaig abraçar amb Marcelo Otamendi, amb els profes de la meva escola que em van ensenyar democràcia a la Vila de Gràcia. Per tant, sí, sorprès per la dimensió, però també, ho torno a ratificar avui, era responsabilitat exclusiva meva, personal, soc quan soc, va ser sincer, i jo el que no pot fer la política és que em canviï a mi com soc, i el dia que passi jo plego també. Per tant, jo demano, com a responsable públic, ja ho vaig dir en el seu moment, amb el Xavier Grasset, que òbviament havia d'acatar, entendre i fins i tot compartir les crítiques, i després també el que no penso estar discutint d'això fins al febrer que ve, i el que m'emprenya és la societat de... N'he parlat amb el president Mas, no l'altre dia quan vam fer la ronda de consulta em va dir avui una mica menys efusius. Vull dir, va ser l'únic comentari, i no he parlat. De fet, després d'allò vam fer la ronda de trobades, però també es pot posar en context, però jo la metonímia, convertir l'anècdota en la notícia, a mi la notícia és que 2,3 milions de persones van desobeir tot un tribunal constitucional. I després hi ha altres elements, que jo penso que també la nova política ha de ser feminitzada i que aquesta rigidesa testosterònica, masculina, rígida, doncs jo no la comparteixo. Jo, afortunadament, del feminisme n'he pres moltes coses i una també és honest, és sincer, i això, esmenar-se a un mateix als efectes és molt complicat. Per tant, ja canviem de tema, per no parlar més de la... I va ser una més de les que va haver-hi, i ja està, i té la seva lògica d'un respecte mutu des de l'antagonia. I a mi em poden dir, t'abraces a les retallades, i també la lògica és inversa. L'abraçada de l'os, qui era l'os? No, però també ell s'abraça a les antiretallades. També ell s'abraça a l'anticapitalisme, també ell s'abraça a l'antifeixisme. Però jo crec que la societat de l'espectacle a vegades no em convenç, penso que l'important és... I després ja la utilització més o menys barruera o mediàtica o fins i tot política de qui vol donar-li categoria política a una abraçada personal. David Fernández, gràcies per venir avui a Matins. Veurem quina és la... Sobretot seguirem molt de prop l'evolució d'aquesta comissió. Vostè pretén fer treballar el Parlament el 23 de desembre, si no he entès malament? 22 i 23 de desembre en jornada completa. Això no deu haver passat mai. Això deia ahir un dels gestors parlamentaris. Sí? Sí. És una proposta que depèn de la voluntat política i del consens dels grups polítics, però és per posar fil a l'agulla. La lluita contra la corrupció és imprescindible, i a més d'aquesta comissió nosaltres pensem que pot sortir un nou codi ètic respecte a la integritat, la honestedat i la decència en la gestió pública, i no diré un llibre blanc perquè no m'agraden aquests noms, però sí que sens dubte una cartografia
de la corrupció que hem tingut, que ha sigut municipal, que ha sigut de finançament il·legal dels partits polítics, que ha sigut d'enriquiment personal, que ha sigut també de l'economia global del delicte a Catalunya, que existeix, que ha sigut de tràfic d'influències, i passar pàgina, però per passar pàgina de qualsevol llibre, primer s'ha de llegir el llibre. Doncs estarem atents a aquesta lectura i el que se'ns pugui explicar. Gràcies, David Fernández. Són les 9:10 del matí.